El curs 2006-2007 és el curs del 40è aniversari i el curs de la creació de la Fundació Educativa Sant Fructuós, que a partir d'aquest moment gestionarà les escoles diocesanes. Per mi, la fundació va ser com ja tenia una idea, quan em van nomenar arquebisbe, com que venia del món de l'educació, em va semblar que vaig enterar de seguida quantes escoles teníem diocesanes, em van dir que eren 4 de moment, i vaig pensar, doncs s'ha de muntar una associació, una fundació per poder mantindre aquestes escoles, donar-los un bon impuls, que estiguin ben governades, que pugui haver projectes nous, i per tant el món educatiu m'ha interessat moltíssim. I l'experiència ha sigut fantàstica perquè en aquests anys hem passat de 4 a 7 escoles, és a dir, perquè hi ha hagut 2 escoles que van deixar, i 3 escoles, d'alguna manera, que les religioses que portaven aquestes escoles, les vedrunes i les filles de la caritat, no podien ja mantindre les seves escoles i les van cedir a l'arquebisbat. I per tant, jo diria que només tinc paraules d'agraïment pels de la Fundació, pel gerent de la Fundació, Francesc Ortiz, que és el qui l'ha portat endavant des del començament. I la Fundació ve a professionalitzar aquesta funció de la titularitat a les escoles. Si, per exemple, parlem de les escoles maristes o les escoles de la Salle, tenen com uns serveis centrals on hi ha persones que treballen la pedagogia, que avancen, que és com uns serveis centrals, per dir-ho així. Aquesta és la funció que amb la Fundació ha volgut fer a l'arquebisbat, posar-se al servei amb una estructura professional de les escoles i ajudar-les en el seu camí. Aquesta és la finalitat de la Fundació. Això ens permet també treballar en xarxa i fer una renovació del model pedagògic, dels projectes educatius, o com t'explicava abans, de com posar en context l'educació cristiana i catòlica de les escoles diocesanes. No hi ha cap escola neutra. Abans parlant de què parlaven, quan de vegades es dona la dimensió religiosa, sembla dir, no, nosaltres, la nostra escola és neutra. No existeix la neutralitat amb l'educació. L'home busca Déu, llavors, si aquesta dimensió no s'educa, això, tu estàs fent una atròfia de la persona. Si no, una persona que diu, no, nosaltres aquí esport no en fem. No, mira, en aquesta escola no se'ls ensenya a la canalla, tal matemàtiques no, perquè això pensem que no val la pena. O no s'ensenya història, no s'ensenya... No, s'han educat totes les dimensions de la persona. Fou també el curs en què es varen organitzar les jornades per a la convivència a l'ESO, articulades al voltant de xerrades al centre sobre el funcionament del Parlament de la Unió Europea. El Col·legi Sant Pau Apòstol va ser visitat per polítics significatius del període, com el llavors president de la Generalitat, senyor Jordi Pujol, l'exalumne, senyor Josep Bargalló, conseller primer de la Generalitat, el senyor Ernest Benach, president del Parlament de Catalunya, el senyor Joan Bernat i Marín, diputat, i els senyors Raimon Obiols i Ignasi Guardans com a europarlamentaris. L'any 2008 es posa en funcionament al centre la llar d'infants i el senyor arquebisbe de Tarragona, Monsenyor Jaume Pujol i Balcells, inaugura les noves instal·lacions de batxillerat. El repte de l'escola és ser capaç de créixer en volum d'alumnes, és a dir, passar a arribar a aquests 1.400, 1.300 alumnes en els propers anys, sense perdre aquesta capacitat que definim en el projecte educatiu, que és l'atenció individualitzada de cada alumne, la col·laboració estreta amb la família. Cada cop que obrim les portes de l'escola i els pares s'integren i interpreten què estem fent i coneixen què estem fent, sempre ha sigut una bona feina i estem molt contents. Perquè descobreixen exactament com treballem i què són els intel·ligents artificials. Per molt que ho expliquis, si no ho veus com ho fem, no queda clar. Doncs aquí al Sant Pau partim sempre d'una mica l'orientació que es dona a quart d'ESO, amb el test, que passem d'aptituds. Llavors, amb aquesta idea, els alumnes escollen una modalitat del batxillerat i comencen el batxillerat i tenint en compte que tenen sempre al seu costat a banda del tutor, que fa una acció tutorial també molt personalitzada i molt en contacte amb la família, tenim el professor que fa el coaching o coach, que també va com potenciant o com refermant totes aquestes coses que van sortint al llarg d'aquests 2 anys. Per exemple, en el moment de triar
carrera o estudis universitaris o per organitzar-se la feina, per després poder fer una bona selectivitat, etc. Tenim també dintre de l'horari posat un apartat que veiem que és molt important per completar tota aquesta formació acadèmica i és el que diem projecte personal. Aquesta presa de contacte la fem agrupant els alumnes per preferències, per exemple, els que volen fer medicina o els que volen fer dret o els que volen fer comunicació i periodisme, organitzem aquests grupets i anem a l'hospital, aquí a Santa Tecla ens atén molt bé, o al TAP 12, o fins i tot un bufet d'advocats que ens faciliten que assistim a un judici i els alumnes veuen el dia a dia, fan preguntes. Em va agradar molt que em diguessin que se'm donava bé parlar, que se'm donava bé convèncer la gent i que havia sigut algo unànime i algo que m'havien ajudat des d'aquí, des de Sant Pau, confiant molt en mi i anant a arribar allà sense nervis, sense res, soltar el meu discurs i que si sortia bé, sortia bé, i si no sortia bé ja n'hi haurien altres moments. Discutint entre nosaltres, vam estar fent com tècniques de relaxació, de concentració, de pensar que estàs tu parlant amb algú que coneixes, ja està. És igual que estigui davant, que te fiquin algú molt important o que te fiquin un amic. Tu parla, expressa el que sents i si ho sents i ho creus, pots començar qualsevol. L'animació cristiana del centre participa també de la pastoral de joves de l'arxidiòcesi. La representació del musical Som Flama, estrenada el 7 de juny del 2008 amb motiu de l'any jubilar de Sant Fructuós de Tarragona, és només un exemple de la tasca que es realitza per treballar la dimensió transcendental de la persona. El Som Flama és un musical que vam fer a nivell de tota l'escola en motiu de l'any jubilar per recrear la vida i el martiri de Sant Fructuós. Als 40 anys vam fer un musical. Sí. Espectacular. I a més s'hi va implicar, va ser molta feina, però s'hi va implicar tota l'escola, tots els alumnes, tot el professorat, tots. I va ser genial. Ara s'està parlant de cara als 50 anys, potser repetir-ho. De fet, el CD de Som Flama encara el continuo escoltant al cotxe i hi ha alguna cançó d'aquelles que jo tinc ressenyada com el Veni Vidi Vinci, que de tant en tant encara sona per casa. Era como sorpresa, entonces los padres no sabían nada y llegaron allí y vieron a todo el colegio hacer un musical. Quan acaben a segon de batxillerat i fem aquell recull de fotografies i vivències dels nens que han estat a l'escola des dels 3 anys fins al batxillerat, en un recull, doncs les fotos del Som Flama surten sempre. Vull dir, el discurs que fan els alumnes, també recordant el seu pas per l'escola, el Som Flama surt sempre. Vull dir, és una cosa que ja s'emporten, perquè s'ho van passar molt bé. Des del moment dels que van actuar, dels que van cantar, dels que van ballar, vestuaris, decorats, tot. Tot va ser com un treball en equip, però macroequip. I que ha posat en el moment i en el context actual que vol dir ser una escola cristiana. I fa una opció educativa que té molt en compte a la persona, que els nostres alumnes siguin bones persones, bons estudiants i tal, però també ens preocupa que siguin bons fills, que en el futur siguin bons ciutadans i que després tinguin il·lusió per canviar aquest món i per millorar. I això és el que intentem fer des de l'escola i això són les bases que hem posat. Si més no, perquè tindran fe o no tindran fe, el transcendent, que forma part del nostre ser com a persona, la intel·ligència transcendent, doncs l'ajuda també, alguns els ajudarà una relació personal amb Déu, altres potser no descobriran o potser no viuran aquesta dimensió de fe, però sí que almenys els permetrà situar en una realitat fonda de la persona, en un món cada vegada més materialista, en un món on cada vegada no només materialista, sinó que vol tocar-ho tot, que només vol palpar, doncs si perd aquesta dimensió transcendent, al final, abans parlàvem de la fragmentació de la persona, queda fragmentada, queda empobrida, perquè perd una riquesa molt fonda. I per tant, el millor d'aquesta escola seria intentar també desenvolupar aquesta dimensió profunda de l'alumne.
El gran repte pel futur immediat del centre és l'assumpció de la tercera línia a les classes, que s'aprova durant el curs 2011-2012. Amb les noves instal·lacions de cicle superior i les obres de remodelació a preescolar, el col·legi s'anirà preparant per acollir aquesta línia que creix des de l'educació infantil. Per a mi, potser el moment més important va ser el meu segon any de la direcció, en el que l'escola va aconseguir la tercera línia, que és aquest pas d'increment de 25 alumnes per curs a l'escola. Això va suposar incrementar la plantilla, suposa incrementar el volum d'alumnes, incrementar la complexitat del centre, sobretot, i crec que és molt important l'estabilitat d'una línia pedagògica única, intentar coordinar tots els mestres, fer precisament d'aquesta tercera línia un eix vertebrador del que seria l'escola. Nosaltres tenim mitja hora diària d'immersió lingüística en anglès, amb la mestra que fa l'anglès als petits, des que entra per la porta fins que surt, parla completament en anglès. Tot aquest anglès que fa és el vocabulari, conversa i, si pot ser més natural possible, relacionat amb el projecte que estem treballant. Al CAVI, com a projecte, nosaltres hi dediquem poques hores a la setmana, però també és una filosofia, una manera de treballar. Potser la paraula filosofia sona una miqueta molt elevada, no? Manera de treballar quan es basa en això que ara se'n parla molt, el treball col·laboratiu, és a dir, el treball en equip. I quan parlem de treball en equip, que és una paraula, treball col·laboratiu, és una paraula que no entenem massa bé, no? Perquè en la nostra formació el treball en equip consistia en la divisió de tasques. Tu fas això, tu fas l'altra part, tu fas l'altra part, juntem les parts i fem un fusionat. I això no és treball col·laboratiu. Treball col·laboratiu és ensenyar que quan se fa una cosa es fa entre tots, es revisa entre tots, no hi ha líders, sinó que tothom pren el lideratge en temes determinats i que tothom té coses a aportar, que tothom té dret a opinar, a parlar, a ser escoltat i que ha de reflectir aquest treball l'opinió de tots. Nosaltres tenim els punts de vista d'un nen de la ciutat de Tarragona i quan parlem de l'aigua, doncs parlem des del punt de vista que tenim un riu francolí i tenim un mar Mediterrani a la vora. Però quan parlem amb un nen de Canadà del problema de l'aigua és totalment diferent, perquè parlen d'una realitat d'aigua totalment diferent a la nostra. I a la societat del segle XXI i del segle XXII i dels que vindran, els problemes no hauran de ser tractats a nivell local, sinó s'hauran de tractar a nivell global. També es basa en que el nen aprèn a partir del que nosaltres n'hi diem les big questions, les grans idees. A partir d'un problema, d'un eix central, anem desenvolupant tot el currículum. Perquè tant no es tracta només de parlar de construcció de coneixement en l'àrea de naturals o de socials, sinó que podem construir coneixement en qualsevol àrea. L'any 2012, mossèn Joan Àguila va composar l'himne del col·legi, un any en què també el centre convoca per primer cop els Premis Bisbe Martí Alanis, que equiparen l'alçada moral a la virtut acadèmica, en honor, precisament, de qui fou exemple de treball cooperatiu, diligència i humanisme al col·legi. Això és el més important, perquè jo sempre vaig tenir present que en les classes de la primera hora del matí es fes una pregària. A partir d'aquí podíem pregar resant o podíem pregar cantant. I això era una continuïtat. Aleshores, les misses que es feien a l'escola es preparaven amb els cants i intentaves que els alumnes cantessin. No era fàcil, perquè et cantaven més a la classe que a l'església, però ho intentàvem. Ara cada vegada més hi ha laics. Els mossens hi són, asseguren les celebracions, intenten acompanyar una miqueta, però lògicament hi ha un cap de pastoral de primària, un cap de pastoral de secundària, i aquests són els que van vetllant perquè hi hagi assegurat totes les activitats i tota la dinàmica pastoral de l'escola. I també ens ajuden a nosaltres, perquè a vegades són una miqueta els que ens avisen mossèn, això, s'ha de preparar això, mossèn, pensa-me, no? És a dir, jo estic content que ells vagin agafant perquè jo penso que el futur de la pastoral no ha de recaure al 100% sobre els mossens, sinó que cada vegada més sobre el professorat, perquè la pastoral no és una cosa que ha de ser concreta d'unes activitats, sinó que en principi haurien d'impregnar el dinamisme de l'escola. Claro, ¿cómo tratar a tus compañeros, a los amigos y todo? Sí. Bueno, els demanaria que els donin una bona educació, no?, als nens, i això jo crec que es fa assolint i a ells transmetre'ls els hàbits i valors com l'esforç, com la solidaritat,
la responsabilitat, no? En definitiva que siguin bones persones, no? I també afegiria que els professors no perdin l'autoritat, que això també em sembla molt important. La meva vida és Crist, deia Sant Pau, no? I a la vegada, Sant Pau era un home que es preocupava de les persones, es preocupava dels pobres, es preocupava de tothom. I de Sant Pau, si un llegeix les cartes de Sant Pau, es dona compte de que no estava parlant com... Ell estava encarnat. Jo voldria... Sant Pau ens diria, parlaria, els directius ens diria, bueno, transmitiu a Crist, no? Transmitiu-lo amb llibertat, amb això, però prediqueu, no deixeu de donar... No sols els professors de religió, tots els professors del col·legi han de saber transmetre també aquesta visió cristiana de la vida, que és una visió de pau, de felicitat, de germanor, de caritat, de viure les virtuts, de la fe, de l'esperança, de la caritat, d'estimar les persones, des del més humil del col·legi fins al més gran, de respectar la dignitat de la persona humana. Tot això és el que Sant Pau predicava, cristianisme. Penso que quan un centre o una entitat tenen un referent, jo penso que els pot ajudar molt a orientar la seva tasca, els seus projectes, i penso que Sant Pau és excel·lent per la nostra escola. Primer per la relació que té Tarragona, i per tant nosaltres hem d'educar els infants a les seves necessitats i idiosincràsia de Tarragona, i també perquè Sant Pau va ser un home del temps, un home del temps que no va tallar amb el passat. A vegades, en el nostre món, entenem que ser del temps vol dir tallant tot l'anterior, i no. Sant Pau va recollir el millor de l'herència de la seva fe, de la seva vivència com a jueu, va recollir el que li havien transmès els deixebles i ho va saber adaptar i anunciar en el temps que li tocava viure. I penso que aquest és l'èxit de Sant Pau i que hauria de ser el nostre èxit com a escola també, no tallant el passat, recollir tot allò que hem rebut, perquè és l'èxit i el que ens fa ser el que som, i saber adaptar les noves metodologies, la nova pedagogia, els nous projectes, i jo penso que aquest és les escoles que saben tenir, es podem dir, solera, que no són només innovadores, sinó que són innovadores en tot allò que han rebut i Sant Pau ens hi pot ajudar moltíssim. Jo recordo els companys que ho van guanyar, que realment eren companys, per exemple, que feien moltes activitats extraescolars, que a més d'anar a classe i estar fent el batxillerat, feien un munt d'hores setmanals de música o alguna cosa així, i que es notava que eren persones que s'hi esforçaven moltíssim, dedicaven moltíssim temps tant als estudis com a la música, per exemple, i que realment es mereixien aquest premi. El desig serà que l'escola mai perdi la seva essència, que és l'essència de la seva fundació, del seu caràcter cristià, del seu caràcter cristià progressista, que és el que va marcar el bisbe Martí Alanis en el seu moment, de la seva tradició acadèmica, que no perdi tota aquesta part antiga, però que sigui capaç d'adaptar-se als nous temps. Per tant, que tingui aquesta capacitat de que en un moment determinat, sense perdre la seva essència, pugui adaptar-se a la societat i fer que els seus alumnes, que és l'essència, que és la base de l'escola, mai deixin de poder assolir les fites que lliurement es proposin. L'any 2013 s'iniciava el projecte Encaix per l'educació infantil, el nou sistema pedagògic propi de les escoles arxidiocesanes i que es basa en el desenvolupament de les intel·ligències múltiples. Nosaltres treballem per projectes i a cada projecte intentem treballar totes les intel·ligències que tenim. És un treball farragós perquè hem de preparar tota la metodologia i totes les activitats en funció de les intel·ligències i que estiguin totes presents. Bé, és molt de treball, molta feina, conèixer molt bé la tipologia de les intel·ligències múltiples de Gardner i aplicar-ho. Però jo crec que les servirà per visualitzar això que es feia, sistematitzar-ho i fer-ho millor. En definitiva, un bon treball amb intel·ligències múltiples repercutirà en una bona formació de l'alumnat, intentant no deixar ningú de banda. Bé, des que he estat jo crec que el canvi més gran i evident és l'obertura de la tercera línia, que és el que crec que està fent créixer l'escola per part de nens. Potser també la implicació dels nous projectes que estem duent a terme actualment, les intel·ligències múltiples i les noves tecnologies. La creativitat és molt present a l'educació infantil en tot moment perquè els hi fem dibuixar,
s'intenta evitar el que es feia habitualment. Dibuixem una cara, doncs els hi fèiem la rodó, actualment és creativitat pura. Fes, i segons tu creus, fas. És en estado puro creativitat, no només amb el dibuix, amb joc, amb plàstica. La plàstica la veiem des d'aquesta versió de creativitat, en cap moment es diu que bé, que bonic, cadascú fa la seva creació i et dona aquest punt de creativitat tan canyero en el sentit que el nivell va pujant perquè es veuen reconfortats en que ningú ho fa malament, tothom ho fa a la seva manera. De donar molta varietat a totes les activitats perquè tots els xiquets tinguin la seva oportunitat de triomfar setmanalment, jo ja no dic diàriament, però setmanalment tenir el seu èxit, no? Per poder sortir convençuts de que són capaços de menjar-se el món. Va ser a l'ESO, el professor Pere Martínez, que va donar-me una nova manera de mirar les matemàtiques, una nova forma de veure els problemes i la manera en què ho feia amb les classes, en què ens explicava les coses. A mi m'agrada molt i va fer tots aquest tipus de problemes que són els que després en aquest tipus de concursos es fan servir. Són el que més em va agradar i el que em va fer també el concurs aquest també. Estava entrenat en aquest tipus de problemes, en aquesta forma de pensar diferent. Aquest curs engeguem el CERCO, que serà el germen, la planta que creixerà a l'ESO sobre intel·ligències. L'educació infantil i l'educació primària tenen més facilitat per aplicar les intel·ligències perquè molts dels treballs que es feien ja s'assemblaven a un treball per intel·ligències. L'ESO, doncs, ha de canviar encara més el seu sistema. De fet, ja vam introduir el curs passat el treball cooperatiu de l'alumne, amb la idea que la cooperació permet la integració social. Avui en dia no tenen sentits feines de treballs individuals, excepte l'atletisme, quan corren de forma individual, però ni tan sols l'atletisme, perquè necessita d'un preparador físic, d'un entrenador, necessita de tot un equip, fins i tot els corredors individuals tenen un equip. Aquest és el treball per intel·ligències, ser capaç de descobrir les teves intel·ligències, posar-les en joc i, a més, fer-les servir per ajudar a la societat. Per tant, aquest serà el repte de portar les intel·ligències cap a l'ESO, és a dir, convertir-nos veritablement en una escola d'intel·ligències. No és agosarat afirmar que la ciutat de Tarragona és avui el que és gràcies, en part, a totes aquestes persones, als que hem ajudat a formar, proposar, educar i facilitar, i també als que s'han deixat estimar percebent, descobrint, discernint i reflexionant per ser agents actius de la seva societat. En guardo molts, però si n'hagués de definir tres, potser un seria que jo vaig aprendre a nedar aquí, en aquesta mateixa piscina, amb dificultats, perquè jo no era especialment habilidosa. Finalment, un esport que vaig practicar mesos, que va ser l'hoquei patins. Aquí hi havia una pista central amb unes tanques metàl·liques i jo tenia dos amics que eren veïns meus que eren de Sant Sadurní i em van embolicar per fer una mica d'hoquei patins. Evidentment vaig ser molt dolent com a jugador d'hoquei, però m'ho vaig passar molt bé. I l'última, que és més recent, fent el curs de monitor d'esplai, que l'escola d'esplai estava aquí dirigida, si no recordo malament, pel Joan Andreu Torres, que ja vaig fer amb la que ara és la meva dona i llavors era monitora d'esplai. Sí, estoy contenta. Porque si no fuese porque me ha achacado un poco, pues la verdad es que no. Que segueixin estimant els nens, això és el primer de tot, i que segueixin pensant que aquesta és una vocació meravellosa, l'educació, en els diversos formats, la direcció de centres, els mestres de totes les etapes, també els professors universitaris, però sobretot que arrisquin, que arrisquin, que s'impliquin i arrisquin, que no es dediquin només a reproduir clichés o currículums. Ja sé que això a vegades, quan al final d'una jornada estàs molt cansat, o al final d'un curs dius, escolta, jo aplico el currículum i s'ha acabat. No, arrisquem, perquè quan arrisques i innoves, finalment tu t'enriqueixes, però sobretot els nens i nenes i les famílies s'enriqueixen. Que tranquils, perquè a poc es veu la feina que es fa aquí. Es veu la seguretat i quan creixes veus tot això que estan fent una mica darrere teu, que cap lloc és perfecte, és veritat, que segur que hi ha mancances, però aquí es veu com es treballa per millorar, i això és algo que si no paren de treballar per millorar és algo que per mi és molt important. Un bon amic em va dir, quan siguis professor o quan siguis director, el primer que t'has de plantejar és com vols ser tu. És a dir, més enllà de quina és la matèria que has de fer o com has de tractar els altres, t'has de plantejar com vols ser tu com a persona en aquest rol o en aquesta tasca que desenvoluparàs. Jo ho vaig pensar molt en el cas de la direcció,
I per mi el director ha de tenir una sèrie de paràmetres. El primer és que ha d'estimar Déu i ha d'estimar els altres, ho deia el papa Francesc, ha de tenir aquesta capacitat d'estimació. Si no té aquesta doble capacitat, aquesta sístole i diàstole que fa el cor, cap a Déu, cap als altres, en una escola cristiana, doncs no pot ser un bon director. Per tant, ha de tenir aquesta capacitat d'estimació. I això després s'ha de traduir en una sèrie de valors personals, unes virtuts que ha de tenir aquest director. Per mi la primera i la més important és la humilitat. Ha de ser capaç d'entendre que no ho sap tot, que s'equivoca, que reconeix les seves limitacions i que necessita dels altres. Jo com a director no podria tirar mai endavant una escola sense el conjunt de mestres, sense tots ells. Bueno, doncs jo els demanaria molt d'ànims i molta força, que col·laborin, que participin, que s'animin a col·laborar amb l'AMPA, que som una AMPA ara més jove del que hem deixat enrere, però que tenim moltes ganes de fer coses i moltes idees, i és el que volem, que l'AMPA sigui més participativa al col·le. Jo, al Pablo, li demano una cosa molt important, que no ho he dit abans i penso que és important. Que faci en nosaltres una de les seves frases a Filipencs, que és viviu sempre contents. Necessitem recuperar l'optimisme a la societat, a l'escola, tenir aquesta capacitat de dir soc conscient del que hi ha, però tiraré endavant amb un somriure. Bueno, doncs gràcies. No, sí, vull saludar a tothom. Vull saludar des de les persones que netegen, que jo des de casa al vespre veig les llums enceses del col·legi, quan tothom ha marxat elles encara estan allí netejant, que els dono les gràcies a les persones que porten el col·legi, lògicament els professors i els pares de família, els animo a que continuïn confiant en el col·legi, que ens diguin les coses que podem millorar i que ens ajudin també amb tantes altres coses que es poden fer. El col·legi d'activitats és un col·legi molt viu i que celebrem aquests 50 anys amb molta alegria i donant moltes gràcies a Déu i donant moltíssimes gràcies a tots els que hem passat abans, des del cardenal que el va fundar, Benjamín de Ribes Castro, que també el recordem, l'hem de recordar aquest dia, els primers directors, que va ser un dels primers directors, va ser també el bisbe d'Urgell, el bisbe de la meva diòcesi natural, Joan Martí Alanis, i després tots els directors i totes les persones que han treballat al col·legi. Tant i un record farem, lògicament, a l'Eucarístia pels difunts també, que han passat professors, alumnes i familiars. El Col·legi Sant Pau Apòstol celebra per al futur. Som el que som gràcies a totes les persones que han passat pel centre i el seu exemple ens convida a mirar amb il·lusió el demà. Un demà que passa per tots, docents, pares i mares, alumnes i col·laboradors. Un horitzó que passa per reconèixer que som una gran família que dia a dia, any rere any, hem posat i posarem el nostre cor al servei d'infants i joves en aquest centre. Sant Pau Apòstol.